xiquetes, com esteu? Com porteu aquestes vacances a casa tan xules? Mireu, avui vinc a contar-vos un conte molt xulo, que és de dracs. Mireu, quants dracs? A qui li agraden els dracs? Segur que a molts i a moltes de vosaltres vos agraden. Doncs aquest és el Dracàleg, que és un catàleg de dracs i de dragones. I ara ens ensenyaran molts tipus de dracs i de dragones. Voleu que comencem? Vinga. A veure quins tipus de dracs n'hi ha. Mireu, quin drac més xulo. Diu, el drac verd, gros i panxut, veu el cavaller i li fa tururut. Diu, el cavaller famós està indignat. On s'ha vist un drac tan mal educat? Diu el drac que ell ja té massa cabòries i que no vol ser el dolent de totes les històries. A veure quins dracs més n'hi ha. Diu, a la dragona de la llaguna li agrada mirar a la lluna, com a nosaltres. Cada nit surt de l'aigua impacient per veure la seva llum resplendent. Després es capbussa sense brogir i tota contenta dorm al seu llit. Mira, el drac del Jacob guarda els somnis dins d'un pot. Li agrada somiar, que diu que vola i que aprèn moltes coses a l'escola. Diu, el pot està ple de llums i meravelletes i en Jacob les tasta com si fossin galetes. La dragona de color verd, sempre que surt de casa, es perd, perquè viu prop d'un fosc frondós, ple de plantes, arbres i flors. I quan vol tornar a la seva cova, ni ella mateixa no es troba. El drac de la Marieta ja sap anar en bicicleta. N'ha après a poquet. Diu, abans només sabia anar en patinet. Diu, ara el drac ja pot triar com vol sortir a passejar. El drac de la Plana porta un jersei de llana. Mireu el que ha vingut així. Diu, és un drac tan i tan fredolic que dorm amb 7 mantes cada nit. Diu, i ara ha après a teixir mitjons per portar els peus ben calentons. El Max té una dragona xerraire i molt bufona. Diu, explica contes abans de dormir, per dinar i de bon matí. Diu, i si es queda sense veu la dragona, el Max li dona llet amb mel i llimona. La dragona de color morat sap fer barbacoes al prat amb el foc de la seva gola, rostís, patates i xistorra. També sap coure botifarra, hamburgueses i cansalada. El drac gris de la ciutat sempre està molt enfadat. Mireu, amb tant de soroll i tant de fum, té molta tos i el cap li fa bum, bum, bum. Si vol tornar a somriure, al camp ha d'anar a viure. El drac del turó es pensa que és un senyor, tot elegant i encorbatat, volta de serrat en serrat. Diu, porta un bastó i un barret i ara s'ha deixat un bigotet. La dragona trapella del bosc balla amb les lluernes quan es fa fosc. Li agrada tant ballar i sortir que mai no vol anar a dormir. Però quan les lluernes tenen son, tot el bosc se'n va a fer non. Diu, enginyosos, fredolics, despistats, n'hi ha de tota mena de dracs. I conte contat, ja s'ha acabat. I a vosaltres, quin vos ha agradat de tots aquests dracs? Mireu, aquest conte tan xulo, a la meva casa fa molts anys que el contem, perquè Aritz i Adida que els agrada molt. I sempre ens vam triar cadascú un drac. Aritz sempre ha volgut ser el drac de la Plana, que és un fredolic, a que sí? Per això s'ha volgut disfressar avui. Jo sempre he volgut ser
La xerraire, on la tinc? Detrás de... Detrás de tu? Ah, mira, esta, que sempre està xerrant, perquè a mi també m'agrada molt xerrar. I el... L'Eloi sempre ha volgut ser el que fa les barbacoes i torra xistorra i pataques. I dirà que és l'enfadat. Ell sempre vol ser l'enfadat. Ell s'enfada. Mec, mec. Vosaltres també vos podeu triar un drac cadascú? Val? Vos ha agradat? Espero que sí. Fins pronte! Adeu.